Hola, què tal? Molt bona nit. El complex funerari municipal estrena per Tots Sants nova imatge corporativa. A més, el recinte també ha patit algunes reformes per millorar voreres, ampliar-les i també arreglar algunes esquerdes que havien sorgit a les taulades. Us ho expliquem amb més detalls d'aquí a uns moments, però abans repassem altres titulars d'esports d'aquest dimarts 28 d'octubre. Fred Sollez ha debutat amb derrota en el primer partit amistós al capdavant de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba. Aquesta tarda el seu equip ha perdut per 1-2 amb l'Argentina, rival dels espanyols a la ronda 3 de la World League. Demà, segon enfrontament serà el Pla del Bonaire. I el primer derbi de bàsquet a la primera catalana masculina ha estat pel Club Natació Terrassa. Els de Jordi Associats continuen en ratxa i diumenge van derrotar el Sant Pere en un vibrant partit. S'apropa a Tots Sants i al complex funerari municipal ultima els darrers detalls per acollir prop de 50.000 persones. Els serveis funeraris canvien la imatge corporativa i han realitzat diverses obres de millora a les instal·lacions. Un any més, l'Ajuntament ha fet diverses millores al complex funerari municipal de cara a la festivitat de Tots Sants, quan s'espera la visita de prop de 50.000 persones. I com és també tradició, l'alcalde, acompanyat de diversos responsables municipals, ha visitat les instal·lacions per conèixer les novetats. Un dels canvis més visibles és la nova imatge corporativa de la Societat Municipal de Serveis Funeraris de Terrassa, amb un disseny més modern i dinàmic per adaptar-se als temps actuals. El nou logotip representa l'evolució de les diferents fases de la Lluna i vol simbolitzar les diferents fases de la vida. L'obra més important que s'hi està duent a terme és a l'edifici del tanatori. Allà s'estan reparant les esquerdes aparegudes a la façana. Està previst que els treballs finalitzin en 3 setmanes. A l'interior del cementiri s'han modificat teulades i façanes d'alguns blocs de nínxols. També s'han ampliat part de les voreres per a fer-les més accessibles i s'han adquirit 15 noves escales d'accés a les sepultures més segures per als usuaris. A més, Funerari està projectant una nova zona d'inhumació de cendres. En total, 170.000 euros en el canvi d'imatge i obres de manteniment. El que es tracta és que mantinguem el cementiri en condicions, que aquest sigui un espai amable, confortable, que els ciutadans puguin venir a visitar els seus éssers estimats, però també si volen que vinguin a passejar, perquè també té la funció de parc públic, i en definitiva el que hem de fer és això, anar-lo posant al dia, fent millores de l'accessibilitat, fent millores també, com hem pogut veure, rehabilitant algunes façanes. Per facilitar el desplaçament, per Tots Sants hi haurà un autobús gratuït al cementiri des de l'estació del Nord. Els visitants que ho necessitin podran disposar d'un vehicle adaptat per al transport intern i de servei gratuït de recollida domiciliària. Els aparcaments i els accessos al recinte també s'han ampliat. Com sempre, el cementiri municipal acollirà diverses activitats el dia 1 i els propers. Hi haurà acompanyament musical, actes d'oració i concerts. També s'hi podrà veure una exposició dedicada als mosaics que hi ha al recinte. L'alcalde Jordi Ballar ha aconseguit que els responsables de Moventis es comprometin a no retallar ni sous ni drets dels treballadors de Tamesa ni tampoc a fer acomiadaments, si finalment és aquesta, la nova empresa, la que gestionarà els autobusos municipals a partir de l'any que ve. Els treballadors agraeixen el paper de mediador que ha fet l'alcalde, però encara tenen dubtes de com Moventis s'ho farà per estalviar 1,5 milions d'euros. De la plantilla actual de Tamesa no es tocarà ni un dret, no es retallarà el sou dels treballadors i en cap cas hi haurà acomiadaments. Aquest és el compromís aconseguit per l'alcalde de Terrassa dels responsables de Moventis en una reunió celebrada aquest dimarts al matí i en la que també hi han participat membres del comitè d'empresa. Segons Jordi Ballar, l'empresa s'ha compromès a signar un document on es garanteixin tots els drets econòmics i laborals de la plantilla actual que forma part de Tamesa. El missatge és de tranquil·litat. Hi ha hagut un concurs públic, s'ha fet tot de forma transparent, neta, i a partir d'aquí la nostra funció també com a administració pública era garantir els seus drets, i això ho hem aconseguit, entre altres coses perquè també era una de les coses que les clàusules, el plec de clàusules, també indicava. Moventis no ha tingut cap inconvenient avui a fer aquesta declaració d'intencions i a partir d'aquí la setmana que ve s'assignarà aquest document. Ballart ha explicat que l'Ajuntament ja ha motivat els punts i conceptes que li va sol·licitar el Tribunal Català de Contractacions i que el passat divendres ja es va reunir la mesa de contractació on es va fer la proposta d'adjudicació del servei d'autobusos urbans a l'empresa Moventis. En la Junta de Govern del proper 7 de novembre està previst fer l'aprovació definitiva. D'aquesta manera, Moventis començarà a oferir el servei l'1 de gener de 2015.
Des del comitè d'empresa, Ángel Fernández es mostra satisfet de com evolucionen les negociacions, però alhora prudent, pendent de veure el document signat on es confirmin totes aquestes promeses. Els treballadors agraeixen l'arbitratge que els està oferint l'alcalde i la seva implicació en el procés. Amb tot, tenen dubtes encara del marge de maniobra de Moventis per oferir el mateix servei, però amb un pressupost d'1,5 milions d'euros menys. L'Ajuntament de Terrassa proposa una taxa pionera a tot Catalunya sobre telefonia mòbil. S'aplicarà a les empreses usuàries de la xarxa, d'acord amb els criteris del Tribunal Suprem i del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Les companyies van recórrer l'anterior ordenança local, en vigor des del 2006, però a partir de l'any que ve hauran de pagar aquesta nova taxa. L'Ajuntament de Terrassa ha elaborat una nova ordenança fiscal per gravar a partir de 2015 les companyies titulars de la xarxa de telefonia mòbil a la ciutat. Amb aquesta taxa, pionera a tot Catalunya pel que fa als seus criteris d'aplicació, es vol garantir que totes les empreses i activitats professionals i industrials que desenvolupen la seva activitat a Terrassa estiguin subjectes a impostos o taxes sense excepció de la seva naturalesa. La nova ordenança recull la jurisprudència dictada pel Tribunal de Justícia de la Unió Europea i pel Tribunal Suprem, que indica que no es poden gravar les companyies subministradores que no siguin titulars de la xarxa, és a dir, les comercialitzadores, i que el càlcul de la taxa s'ha de fer en base a l'ocupació efectiva del domini públic. Les companyies van recórrer l'anterior ordenança local en vigor des del 2006, que feia el càlcul en base al percentatge d'ingressos de les empreses. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea va reconèixer el dret dels ajuntaments a cobrar una taxa a les companyies que fan negoci a l'espai públic, però va dictaminar que la fórmula que s'aplicava en aquella primera ordenança no era vàlida. La taxa va quedar anul·lada el juliol de 2012 i des d'aleshores no s'havia tornat a proposar cap altra sobre aquest àmbit. La proposta es durà al ple extraordinari d'ordenances que se celebrarà aquest dijous. Fins al 30 d'octubre, centenars d'alumnes de l'etapa de primària aprenen seguretat viària en una classe teòrica i pràctica. Es busca que els escolars aprenguin les principals senyals de trànsit i a comportar-se com a conductors i com a vianants en un circuit de cars. És la caravana d'educació viària instal·lada a la plaça Nova. Prop de 500 alumnes de 7 escoles participaran en la segona edició de la Caravana d'Educació Viària. La Fundació MAFRE, en col·laboració amb l'Ajuntament, ha instal·lat a la plaça Nova per segon any consecutiu aquesta activitat que té com a principal objectiu promoure comportaments i actituds responsables en seguretat viària. Com a les autoescoles, els alumnes han fet primer una classe teòrica, on han conegut els principals senyals de trànsit i després la part pràctica, com a vianants i com a conductors. Les escoles Delta i el Bisbat d'Ègara han estrenat el circuit de cars i l'aula de teòrica. Em servirà per quan sigui gran, si conduir millor i saber millor les senyals i així no tindré més accidents. La caravana estarà instal·lada fins al dia 30 d'octubre, però aquest dimarts l'ha visitat la tinent d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria. Penso que és una manera d'educar, d'ensenyar i de fer pedagogia en els nous conductors que tindrem d'aquí uns quants anys, no? També saber com s'han de comportar com a vianants. És importantíssim que tinguin clar que han de creuar pels llocs que han de creuar, intentar amb l'objectiu final, que és evitar la sinistralitat, no? Els accidents que pugui haver-hi a la via pública. Perquè els nanos, sobretot a aquestes edats, 10-12 anys, comencen a anar sols a casa, han de saber creuar, han de saber això, si han de mirar a l'esquerra, a la dreta, buscar un pas de vianants, un semàfor, i per nosaltres és molt important això, com a futurs conductors i actuals vianants, que tinguin una bona educació. La caravana d'educació viària és una activitat gratuïta dirigida a escolars d'entre 10 i 12 anys que recorrerà diferents ciutats d'Espanya i Portugal impartint formació de seguretat viària a més de 20.000 alumnes. Segons l'últim estudi de la Fundació MAFRE, un 43,3% dels escolars encara té conductes de risc en relació al trànsit. És a dir, que alguna vegada ha creuat un carrer per un pas de zebra sense mirar, per un lloc sense semàfor o amb el semàfor en vermell quan no venia cap cotxe. Un motorista va morir divendres a la nit després de col·lisionar a la carretera de Montcada a l'alçada de la rotonda amb la carretera de Sabadell. En el mateix accident, en el qual no s'hi va veure implicat cap altre vehicle, també va resultar ferida de gravetat la passatgera que viatjava en la motocicleta. La policia municipal va rebre l'avís de l'accident minuts abans de les 10 de la nit.
Els agents desplaçats a la zona van confirmar que una de les persones accidentades no es movia. Amb l'arribada de les ambulàncies es va confirmar que l'home que conduïa la motocicleta va resultar mort. S'alertava més de la gravetat de les ferides de la passatgera, per la qual cosa va ser traslladada a Mútua Universitària de Terrassa, on continua ingressada a l'UCI en estat crític com a conseqüència d'un cop cranial molt fort. Us parlem ara de l'experiència de dos homes que van decidir ser donants de medul·la òssia arran del cas de dos nens que pateixen una malaltia genètica. Aquestes dues persones van començar una campanya per internet i les xarxes socials per tal de sensibilitzar la societat de la importància de ser donant de moll de l'os. En Dani Mora i l'Ignasi Figueres són consultors informàtics i socis d'un projecte empresarial. A la vegada, tots dos són donants de medul·la òssia arran del cas dels fills d'uns amics comuns, ara amb 5 i 7 anys, que pateixen una anèmia de Fanconi, una malaltia genètica. Conscients que els nens només es poden curar amb un trasplantament de moll de l'os, en Dani i l'Ignasi es van fer donants i van iniciar una campanya per internet i les xarxes socials que està tenint molt bon resultat. L'índex de donacions a Espanya és molt més baixa que en altres països d'Europa com Alemanya. Ara estem important la majoria de les donacions d'altres països, però és molt, molt important que hi hagi proximitat genètica. Un pacient de Terrassa té moltes més probabilitats de trobar un donant entre la base de dades propera per la barreja genètica, tots estem emparentats i per la proximitat genètica, que d'un pacient alemany. De tota manera, encara estem important molt moll de l'os d'Alemanya. Fer-se donant de moll de l'os és molt senzill i en cas de materialitzar-se la donació, el risc és mínim. N'hi ha prou amb una petita extracció de sang quan anem a donar sang o retornar amb una mostra de saliva, un kit que t'envia alguna de les organitzacions que gestionen les donacions, com DKMS o la Fundació Carreras. En aquest sentit, en Dani lamenta que en general no s'informa als donants de sang de la possibilitat de fer-se també donants de moll de l'os. Hi ha gent que té por, perquè es confon molts cops el moll de l'os amb la medul·la òssia. Jo també potser tenia la idea de que per ser donant de moll de l'os m'havien de fer una punció a la columna vertebral i això em podria deixar, no sé, paralític. Però no, no és el cas. El moll de l'os s'extreu filtrant la sang o fent una punció a la cadera, però mai res pròxim a la medul·la espinal. Entre els mites i la manca d'informació, crec que potser per això estem a la cua en nombre de donants. Dos anys després de detectar-se la seva malaltia, els germans Anna i Raül, que ara viuen a Madrid, encara no han trobat un donant compatible amb el seu ADN. Mentrestant, la seva malaltia va evolucionant. Per això, tant en Dani com l'Ignasi conviden qualsevol persona sana de 18 a 55 anys a fer-se donant de medul·la òssia. La seva campanya es pot seguir a través d'internet i la xarxa social de Facebook. El Centre Cívic Montserrat Roig ha acollit aquest matí de dimarts la projecció del documental Història d'un futur. L'audiovisual explica les experiències de persones que van viure la Guerra Civil Espanyola. Història d'un futur és obra de Marc Clarió. A través de diverses entrevistes, el documental proposa una reflexió al conjunt de la ciutadania sobre el futur de Catalunya com a estat independent des del punt de vista de persones d'edat avançada. Entre d'altres entrevistats, en aquest documental hi apareix la terrassenca recentment desapareguda Maria Dolors Duocastella, la Suri. Aquesta activitat està organitzada per l'Associació de Gent Gran del Districte 2 i ha comptat amb la presència de la regidora Lluïsa Melgares. Anar al cinema per només 2,50 €. És gràcies a la Festa del Cinema que durant 3 dies permet veure estrenes a aquest preu reduït. El Cinema Catalunya del carrer Sant Pere s'adherirà demà a aquesta promoció que de moment està tenint molt bona resposta per part dels espectadors. Els cinemes Tinesa per Vallès han celebrat aquest dilluns, però també ho faran aquest dimarts i dimecres, una nova edició de la Festa del Cinema, que permet veure pel·lícules d'estrena per 2,90 €. Més de 2.500 sales de tot l'Estat, una vuitantena a Catalunya, s'han adherit a la iniciativa de les patronals del sector, a la qual ja s'han acreditat més d'1,5 milió de persones. Durant 3 dies el públic pot veure, per només 2,90 € films com Ninja Turtles, Perdida o La Entrega, o cintes espanyoles com Torrente 5, La Isla Mínima o Lassa i Zabala, entre d'altres. El Cinema Catalunya del carrer Sant Pere s'adherirà dimecres a aquesta promoció tan ben valorada pels espectadors. Ja sabem com està el tema econòmic i el treball en el país. La gent, el cinema és bastant car i penso que es nota molt bé que es faci això.
Home, sí, més que res per fomentar la cultura, no? El tema cultural, que trobo que és molt important. Hi ha molta gent que, bueno, això també, els preus del cine, sobretot, cada cop estan més alts, han pujat moltíssim. Això ajuda que la gent puguem anar al cine, que anem entre setmana també, que normalment no hi anem, sempre hi anem els caps de setmana. Ens ajuntem molta gent. Sí, ara amb aquestes iniciatives ja es veu que la gent ve més cops al cinema, més ja amb... i això repercuteix en tothom. Això fa que la gent es descarregui menys pel·lícules i crec que és millor per tothom. Per poder veure cinema a bon preu, cal omplir un formulari de registre a la web www.fiestadelcine.com. Després es rebrà una acreditació que caldrà omplir per comprar les entrades. Una de les novetats d'aquesta edició és que es pot aconseguir l'acreditació per 10 persones amb un sol correu electrònic. El passat mes d'abril, en l'última promoció de la Festa del Cinema, 1,8 milions de persones van anar a les sales de cine, un 15% més que l'anterior edició. Canal Terrassa emetrà aquest dimecres el capítol De prop més que mai, de Creu Roja Terrassa. Dilluns s'ha presentat al Cinema Catalunya el capítol produït per Canal Terrassa i que se centra en els punts de suport a les famílies. A la sèrie hi han participat 12 televisions locals i 13 assemblees de Creu Roja. Canal Terrassa estrena aquesta setmana el seu capítol de la sèrie documental A prop més que mai sobre la tasca social del voluntariat de la Creu Roja, un programa que ha produït la xarxa de comunicació local. Aquest dilluns s'ha presentat al Cinema Catalunya el capítol fet a Terrassa que se centra en els punts de suport a les famílies. A la presentació s'ha conegut el testimoni dels usuaris i dels voluntaris terrassencs. Tant des de la Societat Municipal de Comunicació com de la Creu Roja, es destaca la col·laboració que millora la difusió de la tasca social. Jo penso que aquest tipus de col·laboracions entre les entitats solidàries, en aquest cas, i, com nosaltres, una societat pública de comunicació, ha de ser molt estreta perquè entre tots puguem mostrar allò que els voluntaris, milers i milers de voluntaris a tota Catalunya, fan per intentar ajudar la gent que més us necessita en aquest moment de crisi. I encantats de poder donar a conèixer la tasca que fan els nostres voluntaris i professionals i que pugui arribar als ciutadans i coneguin quina és la problemàtica i quin és el desenvolupament de les activitats que fem per ajudar les famílies que ho estan passant malament. Aquesta és la primera vegada que dues entitats com Creu Roja i la xarxa de televisions impulsen un projecte cooperatiu d'aquestes característiques. A la sèrie hi han participat 12 televisions locals i 13 assemblees de Creu Roja amb uns 70 testimonis i més de 150 hores de rodatge. L'objectiu de la sèrie, d'uns 10 minuts per capítol, és mostrar els efectes de la crisi a la societat i valorar el treball dels 19.000 voluntaris de Creu Roja en el conjunt del país. Els 13 episodis de prop més que mai s'emeten des de l'1 d'octubre fins al 24 de desembre per les diferents televisions locals. Aquest dimecres Canal Terrassa emet el capítol realitzat a Terrassa a 9:15. Tots els capítols es podran consultar al web xiptv.cat. El primer cicle de cultura medieval de Terrassa continua en aquest darrer trimestre de l'any amb noves propostes, amb les quals es vol posar a l'abast de tots els públics la possibilitat d'apropar-se a tots els àmbits de la cultura de l'edat mitjana. Després de la pausa estival, el cicle reprenia l'activitat aquest octubre coincidint amb les Jornades Europees del Patrimoni, que es feien el primer cap de setmana amb l'accent posat en el patrimoni medieval. Una de les activitats destacades ha estat la que s'ha fet aquest dimarts a la tarda a la Biblioteca Central de Terrassa. Ha estat la lectura dramatitzada del Somni, de Bernat Metge, amb Joan Pera i Ferran Frauca, dirigits per Carles Canut, i amb guió de Miquel Pujador. El primer cicle de cultura medieval és una iniciativa de l'Ajuntament a través del Museu de Terrassa i la BST Xarxa. L'hoquei herba, el futbol, el bàsquet i l'hoquei patins omplen avui els esports. Ens ho explica tot el nostre company Joan Gutiérrez. Fins ara. Aposta per la Lliga de les Estrelles. Esportium, la teva millor aposta. Esportium patrocina els esports. Bona nit. El primer amistós de Fred Sollez al capdavant de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba ha acabat amb derrota.
Aquesta tarda, a les instal·lacions de l'Atlètic, Espanya afrontava el primer dels tres partits contra Argentina, bronze en el darrer Mundial i rival de l'equip espanyol a la ronda 3 de la World League. L'enfrontament ha acabat amb 1-2 pel combinat sud-americà, i això que Espanya s'ha avançat en el marcador en el primer quart gràcies a Xavi Lleonar. En el minut 11, l'Egarenc ha agafat un refús en un penal córner per fer l'1-0. Però en el segon quart i en el segon penal córner que llançaven els argentins ha arribat l'empat. I 5 minuts després, l'equip espanyol ha encaixat el segon resultat amb el que s'ha arribat al descans. Tot i que en el segon temps Espanya ha disposat d'oportunitats per marcar, l'1-2 ja no s'ha mogut. Aquest dimecres, les instal·lacions del Club Egara acolliran el segon partit entre totes dues seleccions. Serà també a 4:45 de la tarda. Excel·lent jornada pels equips terrassencs de la segona catalana de futbol. La penya Sant Pedro va derrotar el Sant Quirze per 1-0, el Sant Lorenzo va guanyar a domicili al Lliçà de Vall per 0-3, mentre que el Sant Cristóbal va golejar per 4-0 al Sabadell Nord. El conjunt parroquial no ha tingut problemes dissabte per desfer-se dels sabadellencs en el partit més complet de la temporada. A la mitja hora de joc, Andreu va avançar els de Quique Castro, tot i que la victòria no es va encarrilar fins al segon temps. Pablo, en el minut 65, va fer el 2-0 i en el tram final van arribar els dos últims gols. Felipe, en el 86, i Arjona, amb temps afegit, van signar el tercer i el quart gol pels parroquials, que es mantenen a la part alta de la classificació. El Sant Cristóbal és segon amb 17 punts. Dos menys en té la penya Sant Pedro, cinquè a la taula, mentre que el Sant Lorenzo ocupa la desena posició amb 10 punts. Menys sort va tenir la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa. En partit corresponent a la 8a jornada de la Divisió d'Honor Juvenil, els de José Alcaraz no van passar de l'empat a 1 amb el San Francisco, un rival directe en la lluita per la permanència. Els agrencs van veure com el conjunt mallorquí es va avançar els dos minuts amb un gol de Salva. La primera part del Jabaquí, que va ser molt fluixa i no va reaccionar fins a la segona meitat. Pablo, als 6 minuts de la represa, va establir la igualada i el mateix jugador va tenir l'oportunitat de donar els 3 punts al seu equip des del punt de penal. El davanter, però, va fallar la pena màxima a 20 minuts pel final. El Jabaquí, doncs, suma el seu quart empat consecutiu. Els terrassencs ocupen la desena posició amb 7 punts, a només un dels jocs de descens. Doncs si diumenge al matí el primer equip juvenil del Jabaquí va disputar el seu partit de Lliga, a la tarda el club agarenc va fer la presentació oficial de tots els equips per la temporada 2014-2015. I com és habitual, per donar cabuda als 650 jugadors que té aquest any l'entitat, ho va fer a les pistes municipals de Canyofresa. Aquesta temporada, la Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa compta amb 48 equips, des dels més petits, la categoria de debutants, passant pel prebenjamí, benjamí, alaví, infantil, cadet i juvenil. A la presentació van assistir el regidor d'Esports, Alfredo Vega, així com representants de la resta de grups municipals de l'Ajuntament i el delegat de la Federació Catalana de Futbol a Terrassa i Sabadell, Albert Montull. Donem un fort aplaudiment aquí darrere. Tenim els autèntics protagonistes de la jornada d'avui petits. Gràcies a tots. Repassem la jornada de bàsquet del cap de setmana. El derbi de la primera catalana masculina entre el Sant Pere i el Club Natació Terrassa va ser per aquest últim. Va ser per només un punt, 50-51, en un final molt emocionant. Per la seva banda, l'Esfèric va fer un bon partit, però va perdre a casa amb el Badalonès. Derbi vibrant i apassionant el que s'ha viscut aquest diumenge al vespre entre el Sant Pere Solmania i el Club Natació Terrassa Bricomart en un casal ple a vessar. Al final, la victòria ha recaigut en el conjunt de Jordi Associats per un punt de diferència, 50-51, en un partit on les defenses s'han imposat clarament als atacs. El Natació ha estat més encertat de cara a cistella en els primers minuts, tot el contrari que l'equip de Rubén Leiva, que ha estat erràtic en el tir de camp i, sobretot, des de la línia de tir lliure. Tot i això, els visitants només guanyaven de 4 punts, 24-28, al descans. L'encert en el tir exterior del Natació ha estat clau en el seu triomf. Ha obert una escletxa de prop de 10 punts en el tercer quart, però el Sant Pere no ha llançat la tovallola i sempre s'ha mantingut molt a prop en el marcador. Fins i tot ha disposat d'una última acció que ha acabat en cistella,
però els àrbitres han assenyalat que s'havia esgotat el temps. És la quarta victòria consecutiva del Club Natació Terrassa, que puja fins a la quarta posició. En canvi, el Sant Pere veu aturada la seva ratxa de 3 triomfs seguits. Per la seva banda, l'Esfèric ha fet un bon partit contra el líder, el Badalonès, però ha acabat perdent per 80-84. I a la categoria femenina, la Joventut Esportiva Terrassa va perdre a casa contra el GEC de Girona. Un tercer quart amb baixa anotació va ser decisiu a la derrota de les agarenques. A la Primera Catalana, la jornada ens deixa la victòria de natació i la derrota de la GEC. La Joventut Esportiva Terrassa ha sumat aquest diumenge la quarta derrota a la Copa Catalunya femenina. Ha estat al pavelló de Can Jofresa contra el GEC per 42-47. Un partit on l'equip de Jordi Segura ha anat clarament de més a menys contra un rival directe a la lluita per mantenir la categoria. Les baixes anotacions en atac i les facilitats en el rebot ofensiu han esdevingut claus en la derrota garenca. Tot i això, la JET ha dominat els dos primers quarts i el descans ha marxat 4 punts per sobre en el marcador, 24-20. Ha estat en el tercer període quan les terrassenques han anat perdent la seva eficiència en atac davant d'un rival molt més regular ofensivament i consistent en defensa. La JET només ha fet 5 punts i a partir de llavors les gironines han dominat la situació. Ràpidament el GEC ha agafat un còmode avantatge que ha mantingut fins al final. L'equip de Segura ocupa la 8a posició del seu grup, amb un balanç de 2 victòries i 4 derrotes. A la Primera Catalana, sort diversa per als equips agarencs. Al natació, Instituts Odontològics ha guanyat per 59-47 el Premià, mentre que la JET B ha caigut amb el Sant Nicolau per 38-76. Parlem d'hoquei patins. Continua sense arribar la primera victòria de l'equip masculí de l'Esfèric. En partit corresponent a la 5a jornada de la Primera Catalana, el conjunt de Santi Llobet va perdre a la pista de l'Amposta per 6-4. Tot i avançar-se en el marcador, els agarencs van encaixar posteriorment 5 gols de manera consecutiva. A la segona meitat, l'Esfèric va reaccionar avançant les seves línies i dificultant una mica més el joc dels locals, però en cap moment va tenir opció a la victòria. Una derrota que s'agreuja si es té en compte que va ser contra un rival directe en la lluita per la permanència i atès la situació en la que es troben els agarencs a la classificació. Són penúltims, ocupant llocs de descens directe a la segona catalana amb només un punt de 15 possibles. I acabem amb un apunt, Laura, referent a corfbol. Recordem que ahir parlàvem d'aquest europeu de Portugal amb la selecció catalana absoluta, amb molts agarencs i agarenques a les seves files. Doncs bé, aquesta tarda s'ha jugat el tercer partit de la fase de grups amb el resultat de Catalunya 20, República Txeca 21. Derrota en l'últim segon, sembla ser que amb una decisió polèmica arbitral, pel que hem pogut llegir a través de les xarxes socials, això fa que, evidentment, no hi hagi cap opció de poder lluitar, ja no només per les medalles, sinó intentar optar a aquesta 5a plaça, millor la 5a plaça que va aconseguir Catalunya ara fa 4 anys a l'Europeu. Quina llàstima. Llàstima. Sí. Serà qüestió d'intentar-ho en propers esdeveniments internacionals. I tant, a la propera. Gràcies. Demà més. Demà més. Vinga, adéu, Laura. Bona nit, Joan. Doncs aquí posem el punt final a l'informatiu vespre. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també al Facebook i Twitter de Canal Terrassa. Gràcies per acompanyar-nos una nit més i que vagi molt bé. Fins demà.